Després d'aquest viatge, que per mi va ser fantàstic, vaig tornar a Argentina i estava a casa meva. Vivia en una casa estil anglès molt bonica i pensava, quina pena que jo no pugui ficar el meu poble dintre d'aquestes quatre parets, no? Que tot estigui junt. Com pot ser que els meus amors estiguin tan dividits, no? I el Roberto va començar a dir que a Argentina no es podia viure, això els argentins ho diuen molt, però continuen visquent. Que no es podia viure, i vam estar valorant tots dos, però fins que, com sempre, el nostre matrimoni, un dia va venir ell i va posar la mà aquí a la butxaca, que no em vull tocar, va posar la mà i va dir un bitllet per anar a Barcelona. Era el dia de la Candelera. I el dia de la Candelera va arribar aquí. Llavors, clar, ell venia aquí a buscar feina i es va plantejar què feia jo, si em quedava a Argentina amb els nens o si venia cap aquí fent-li costat amb ell. Al final vaig decidir que vindria jo també cap aquí, però no perquè jo decidís un món millor. El que el volia era ell, però evidentment el nostre objectiu era aquest. No vam venir ni per raons polítiques ni per raons d'amagança de res, vam venir a l'aventura, no? Jo penso que si puguem dir alguna cosa era una mica inconscient el tema, no? Perquè si bé podia ser, per una banda, llaminer, també era aventurer, perquè no vam venir amb res preparat. Vam deixar allà a Argentina tot el que teníem i vam arribar aquí amb res. Quan dic res, dic res. I tinc que començar de zero, no? Jo li vaig dir, sí, però oblida tant d'anar a Madrid, Si hem d'anar a Espanya, jo vull anar a Castellar del Vallès. I això sí que és condició sine qua non. O anem a Castellar o no em moc d'Argentina.